Amics de Revista de Sociedad, ja tenim així un clàssic també del nostre programa, efectivament, encara que vostès l'han vist més dins de la secció, enquadrat en la secció de béns de festa, i probablement també l'hauran vist al llarg de tota la geografia de la comunitat valenciana. Quique Collado, què tal, Quique, com estàs? Pues encantat d'estar així, bueno, pues com en casa, com se sol dir, en casa. En casa estàs, un plaer tornar-te a veure, efectivament. Quique, avui en una ocasió especial, veritat? Sí, la veritat és que sí, perquè vinc a presentar el llibre. Vinc a parlar del meu llibre. Vinc a parlar del meu llibre. Per fi, a parlar del meu llibre, que faig entrega oficial. Moltíssimes gràcies. A tu, perquè el tingueu, així a Revista de Societat, i és una il·lusió. És la síntesi d'un treball de tesis doctoral que vaig presentar així ja fa un any. I que, bueno, doncs que és això, és un aspecte més divulgatiu, és un llibre més divulgatiu sobre el món de les falles. 7 anys investigant, estudiant sobre el món de les falles, i el que pretén, bueno, i ara ja està en les llibreries, i que la gent ha de prendre un poquet més sobre, o conega un poquet més a fons, el món de les falles, dels tallers i dels artistes falles. Art, foc i tradició. Molt important, el missatge de les falles, patrimoni de la humanitat. Atenció, Quique, és que art, foc i tradició, i així replegues una tesis doctoral que t'ha portat moltíssims anys de treball, no només 7 anys, això t'ha portat moltíssims anys de treball. Bueno, en realitat és la síntesi d'una vida dedicada a les falles, perquè al final, encara que sí, el treball de camp ha sigut i oficial i acadèmic 7 anys, però sí que recull un poquet tota l'experiència d'un quant a converses en artistes, en comissions, en presidents, en guionistes, en tots els protagonistes de la festa, no? I jo crec que també això es tradueix i es transmet a tota la gent. Des d'una perspectiva, una visió, jo crec que novedosa, que és la falla com a mitjà de comunicació. No hi ha que oblidar que la falla és el missatge del poble valencià, no? I el que passa és que, bueno, moltes vegades mos entretenim un poquet només o mos despistem només en que si és bonica, si no és bonica, la part estètica, però el missatge, el contingut, què vol dir el poble, què vol dir l'artista o el creatiu? És un punt de vista que és un punt de vista poc habitual. És la veritat, és aixina, no? Sí, perquè sobretot el que es pretén és que la gent es fixi en el contingut, en el missatge, el que diguem. I després n'hi ha un estudi, ho resumís en tres parts, tot el que és la producció de la falla, qui fa la falla, qui conforma l'equip de taller, l'equip laboral, quins són els protagonistes de tota la creativitat, l'ideòleg, el pintor, tota la gent que contribueix en la producció de la falla. Després, la falla en si, que és el missatge, que és el mitjà de comunicació, com es planta, quins són els actes de les comissions. No n'hi ha que oblidar-ho també, que sense comissió no hi hauria falla. Una cosa que es tradueix del llibre és que la falla final i la comissió és l'eix vertebrador de tota la festa. Si no n'hi ha comissió, evidentment no hi ha falla. I una cosa molt important, els estudis de recepció. Quin impacte tenen les falles en la gent? Com reacciona la gent davant les falles? Els estudis d'audiència. Hi ha un estudi molt interessant del nombre de gent o de persones que visiten les falles, en un estudi que han fet en les falles de la Federació d'Especial. I com canvia, per exemple, de tindre un premi, per exemple, Cuba Literatura Azorín, que en 2017 va guanyar tots les llums i tal, doncs tingué 2,5 milions de visitants durant les falles, quan normalment té 700.000, no? Jo crec que n'hi ha estadístiques molt interessants que també donen un poquet la idea de l'impacte a tots els nivells, sobretot també turístic, públic, sobre l'opinió pública, sobre el que pensa la gent, que jo crec que és molt interessant. Descobrir la falla com a mitjà de comunicació, quins efectes i reaccions. N'hi ha entrevistes en Erasmus, què pensen les estudiants d'Erasmus que han vingut a la Universitat Politècnica i han anat a l'ofrena, han viscut una mascletà des del balcó. Què pensa el sector no faller? Tu saps que n'hi ha crítica i polèmica moltes vegades. Efectivament. I podria ser, sense por equivocar-me, que les falles són un mig de vida per a moltíssima gent. Donen treball a moltíssima gent. Imagina que tot això també ho replega aquest llibre, Art, Foc i Tradició. N'hi ha un capítol d'Indústries Comunicatives on està l'informe de la interagrupació de l'any 2008, que quasi res. Aleshores, estem parlant del 2008, les falles manejaven anualment 752 milions d'euros. Anualment, vol dir, avui estarem ja per els 800 o més de 800 milions d'euros, el que suposa per tot tipus d'indústria comunicativa o indústria cultural, pintura, fusteria, tot el que es pugui imaginar, indumentària, pirotècnia, tot això és un motor econòmic i turístic, no n'hi ha que oblidar-ho, i això repercuteix en l'economia valenciana. Quique, a qui va dirigit aquest llibre? Va dirigit als dos sectors, vull dir, al sector faller, perquè vull conèixer un poquet més tot el que és la creació, la producció i com es tradueix el missatge
fetiche de la falla y també a la gent que no conega les falles que vulga descobrir-les per primera vegada. Va descobrir un món que estic segur que no correix, que no coneix. Un motor a tots els nivells, sobretot cultural, perquè les falles no són sols i tu ho saps molt bé els 7 dies de falles o des del 14 al 19, no? Durant tot l'any n'hi ha playbacks, n'hi ha teatre, n'hi ha llibres, n'hi ha literatura, n'hi ha activitats, n'hi ha setmanes culturals, no ho oblidem, setmanes culturals molt interessants on la gent pot aprendre de les nostres costums, de les nostres tradicions, i jo crec que això també ho tradueix el llibre, no? Quique, art, foc i tradició, però quin és el real missatge de les falles Patrimoni de la Humanitat? Pues el real mensaje de les falles es que en realidad es un poble viu, el poble valencià, expressiu, que necessita comunicar-se i comunicar a tot el món que estem en la terra culturalment més rica de tot el planeta, sense dubte. Perquè una extensió de les falles, al final, i ella també forma part de tot el que són festes i tradicions en un territori, com diguem, la Comunitat Valenciana, que bueno, està considerada a nivell de patrimonis de la humanitat, béns d'interès cultural de la humanitat, està la tercera, i la quarta en béns de cultural immaterial de la humanitat. La quarta de tot el món, després de Xina i de Itàlia. O sigui, que és al·lucinant. Sí, és realment increïble. I n'hi ha 17 declaracions de ben cultural, de patrimoni cultural i material de la humanitat a Espanya. 17. I en la comunitat de sols tenim 10. En les dues recents, que ha sigut la tamborrada d'Alcora i Alcira i el que és la construcció en pedra seca. O sigui que de 17 d'Espanya, 10 estan en la comunitat. Jo crec que són dades contundents. Ahí lo dejo, ¿no? Ahí lo dejo. Quique, una persona com tu, que un home de la festa i un home que viu València, que porta la Comunitat Valenciana en les venes, jo crec que necessita tindre la pulsera de València. Per supost, per supost. Doncs ahí va la pulsera. Moltíssimes gràcies. Obri-la i mira a veure quin color t'ha tocat, Quique. Jo ho sé. Color de vida, color roig. I del foc. Color de foc, de sang i de vida. Color roig, sí. Efectivament. La mostra... La pulsera de València, Quique, que ja poden aconseguir tots els nostres espectadors en lapulseravalencia.com. Ahí la tens en tots els motius, o en moltíssims, molts dels motius i dels iconos de València, com són la paella, com són la Mare de Déu, el Micalet, com són... Fantàstic. En fi, és... Què te pareix, Quique? Pues res, ho rep amb molt d'orgull, per a mi és un privilegi, la vaig a dur en molt de sentiment, en molta emoció, molta emotivitat, i donar-vos les gràcies a vosaltres i a la gent que ha fet possible esta pulsera. Moltíssimes gràcies, em considero un privilegiat i, com dic, un honor i tot un plaer dur-la en el cor i en la mà, per supost. Quique, moltíssimes gràcies. Enhorabona per este treball, Arte, Fuego y Tradición, Art, Foc y Tradició. Dir només que poden estar en Librerías París-València i Librerías Soriano i en les grans superfícies 15 euros, que no és diners. No. Un bon regal de Nadal. T'asseguro que no són diners per a tot el que porta dins i el temps que se li ha dedicat a fer-ho en tant de carinyo. Gràcies, Quique Collado. Pues lo millor que puc dir és gràcies, família, a tot l'equip de Revista de Societat. Moltíssimes gràcies.